soc en Marc, soc membre de junta directiva del gremi i a part soc propietari de la Selva Cafè. I jo vaig apostar quan vaig obrir aquest establiment, vaig agafar-lo jo, vaig apostar per tirar els vermutets, els vermuts, aperitius, i he vist que els ingredients estrella dels vermuts és patates, olives, cervesa i berberetxos, no? Amb una mica de salsa espinalent en el cas. Llavors, jo vaig voler fer una tapeta on representés un vermut i donés a conèixer la meva especialitat. Llavors, el tema està com compaginar aquests ingredients amb un format diferent. Tenia clar que volia que fos amb una textura tipus got, i alhora m'arriesgava a fer una tapa que no és gens cridanera, perquè no és una tapa que cridi molt, en el sentit que t'atipa, no? Llavors, buscar fer alguna cosa més diferent, un tipus que cridés més per la imatge, perquè fos més curiosa, que no ho poguéssim elaborar a casa. Llavors, anant treballant, com introduir alguns ingredients, com introduir el sabor a peix, el sabor al meu local. Considero que això abans era un mercat del peix i la gent ho ha de conèixer. A Mataró som una ciutat que estem al cantó del mar, llavors com ficar, no? A partir d'aquí anar fent proves, introduir un fumet, buscar diverses textures, una textura més cruixent. Una manera divertida que buscava era menjar un berberetxo arrebossat, que la gent no t'ho esperes, que puguis arrebossar un berberetxo. Llavors fer un pa també elaborat aquí, un pa de cervesa, que era el més complicat, com introduir la cervesa dintre d'un àpat, que de vegades és difícil. A mi em va fer il·lusió perquè és una etapa bastant treballada, una etapa que conceptualment tenia un significat, no només era el fet d'elaborar aquella etapa, i el fet de poder anar a la semifinal per mi és un orgull perquè és una experiència diferent, és un repte també. Sembla una mica que s'està activant, com a mínim, si més no, a nivell de qualitat. Els últims anys, no sé si és per Top Chef, aquests programes que fan per la tele, però la gent s'ha activat, ha començat a valorar més el que és l'ofici de la restauració i estem veient que aquí a Mataró s'estan posant molts professionals i estan creient en la ciutat i tenen uns projectes a nivell de restauració molt importants i de molta qualitat.